Ei, què tal? Bona nit, benvinguts a l'Epitafi. Dic el títol del podcast perquè si no l'havia dit ja, o sigui, si no havíeu vist que havíeu entrat al link de l'Epitafi, ja heu vist, i això està sent com condescendent cap a l'oient, no de cop. Per què estic escoltant aquest gilipolles? Doncs perquè no sóc jo només en aquest podcast. Això és només una entradeta que durarà exactament 30 segons més on us presentaré aquí amb qui parlo avui i ja està. Em sap greu, no volia entrar, no volia entrar tan directe a increpar-te, a tu que no saps on has vingut i t'he de dir el nom a tot arreu. Ei, necessites un cartell lluminós que digui que estàs a l'Epitafi? No el tinc, no me'l puc permetre, això no dona diners. Perdona. El podcast d'avui ha vingut en Tobi. En Tobi és un col·lega de la uni espectacular. Una de les millors persones que conec, si a mi em pregunteu. És, crec que top 3 persones. També és com això és molt relatiu de les top 3 persones, perquè en quin àmbit? Saps? En Tobi, si em diguessis en matar persones no és top 3, perquè en Tobi és bona persona. Top 3 bones persones? Top 3 bones persones. Top 3 persones que millor dibuixen de la història? Top 3 millors persones que dibuixen de la història. He vist prou gent que dibuixi? No, però m'agrada molt el que fa. I ja està, i això seria tot. Merci per escoltar una setmana més, us deixo amb aquesta conversa tan interessant. Sempre pot anar molt pitjor, però crec que també pot anar molt millor, ara mateix. O sigui, si em morís ara seria com... quedaven coses per fer, tio. Clar, també pensaves, en general, normalment a la vida, és això de... Estàs en el punt... Sempre estàs en un punt on pots anar a millor i a pitjor. Sí. És estar còmode en el moment on estàs ara. De cop això és un podcast sobre mindfulness. Clar. No? Aprofita, tu vius en el moment, Tobi? Sí, intento viure bastant en el moment. Visc potser massa el moment a les xarxes i no m'agrada tant. En quin sentit? Tipo, hauria de deixar el mòbil una mica. Vale, no, que no vius el moment virtualment. Clar, visc molt el moment virtual i estic molt al dia de moltes merdes que no fan falta a la vida, estar al dia. Saps? O sigui... Bueno, però tot és... Depèn del que tu vulguis estar al dia. No? O sigui, el món real és una... Però en plan... Sí, no, crec que apreciaria molt més la vida si potser estigués més al dia, jo què sé, de sortir de casa més i no de... Uau, un meme nou, saps? Les xarxes socials són com un joc de rol vital, no? És com... Bueno, no ho sé, ara això igual és una fumada, però en plan de... estava pensant en Ready Player One, que és el pavo que està com a casa seu, tal, no sé quantos, i després està el joc. O sigui, és com que amb les xarxes socials hem avataritzat la nostra vida sense flipar-nos en excés, saps? No és que tingui una cola de dragó. No, clar, és com... Bueno, és com Life 2.0, és com el joc aquest de Second Life. Sí. És exactament això, és... Bueno, sí existe, és un poco decepcionante. Sí, i amb els gràfics, és com si fos... Sí. Com es deia? Que en surt l'Omega 3 o... No, com aquests jocs que tu no veies res, simplement fabricaves com coses, saps? Com... És que no me'n recordo, era com de l'espai, però que era com... Sí, em sona de Windows, sí, superantic, sí. O 3, o no sé com era, que tu no veies sí. el que estaves construint, tu et deies, tens tantes matèries i tal, l'Instagram és el mateix, és una foto o un vídeo, però tu no estàs... No, és que clar, després ets tu l'avatar, el propi joc és la vida. He entrat en una... Sí, a sobre, no sé, jo el que faig moltes vegades és potser estic a casa, potser porto 3 dies a casa sense sortir i publico una foto a Barcelona, saps? De fa com 2 mesos. Perquè és sabien com... que estic viu. Exacte, i a la vegada és com... Estic fent coses, però no estic fent res. Clar, les xarxes socials com a bengala, d'aquestes de les bengales dels mariners. Clar, exacte. Que sepáis que estoy bien. Sí, tal qual. Sí, o sigui... Bueno, és que és veritat que s'han convertit com en un motor de... Sí, sabem que no són reals, però alhora s'han convertit en un motor de connexió molt hardcore d'això, en plan, de comunicació, d'en plan, jo potser, o jo he fet un viatge fa un mes i penjo les fotos ara, o saps, de que no és la teva vida però no és la teva vida al moment, o sigui, no marca el present. Clar. No? I estem fent com referents a gent que viuen en aquest món. Sí. Per tant, estan totalment desconnectats del que passa. Bueno, clar, després això explicaria les merdes aquestes, rotllo, els premis aquests que va fer el CC Army fa poc. Sí, sí. No? Que és com, aquesta gent, què cony està dient aquí? Explicaria moltes coses. Ja, no sé, són gent que no sé per què és famosa, directament.
Perquè han sabut... La vida és, Bueno, sí. és saber manejar... O sigui, saber com es fan les coses. Aquesta gent té unes habilitats que potser nosaltres no tenim. No? Sí, no té autisme. Bàsicament. Sí, o jo què sé, o més ganes de... També és una finestra molt gran a l'ego, saps? Com totes les xarxes i tot això, o una finestra molt gran també seguint el que dèiem, en plan, a tu pots ser el que vulguis aquí. Sí, no, clar, l'altre dia, per exemple, una tia, o sigui, vaig penjar una foto meva de festa i una tia em va comentar que semblava Jacob Elordi i jo en plan, bueno, a ver. A ver. Bueno, si mires Plan, amb els ulls així... claro, no, li vaig dir, en plan, mira, te agradezco la subidita d'ego, però sé que no. Bueno, tio, clar, bueno, tampoc té cap sentit enganyar perquè t'acabes trobant la realitat, però aquest moment que et diguin te sembles a Jacob Elordi, Clar, no, és com... ningú te'l treu, saps? No, és com, joder, guai. Et puc deixar viure en aquesta fantasia. De cop Clar, tant si de tu bo. vols pensar això, endavant. Sí, exacte. Així com... He de dir que jo ara mirant-te hi veig una retirada, tio. No. No ho sé, és en l'estructura No facial, Sí, sé que no, però com que si et mirés de lluny... Seria massa baix. Assegut, saps? Sí. Ho podria ser. No, sí, però bueno, està bé, també... és el catfish, no?, de tota la vida. Clar. Vull dir, això es porta fent abans de que existissin les xarxes socials, enganyar la gent. Sí. Això és més vell que el anar a peu. És una manera de que tenim els pobres de reproduir-nos, saps? De cop defensant el catfish. És lluita de classes, el catfish. No? No sé, tinc la teoria aquesta de que els pijos sempre són guapos perquè es reprodueixen entre gent guapa. Si tens pasta... Clar, bueno, sí. Nosaltres estem destinats a la decadència. No estàs d'acord? No crec que no. Vale. Perquè molts superen també. O sigui que... I això no és genètic. Clar, aquí m'has pillat, aquí tens raó. Sí que és que lo de la cirurgia estètica és un tema que no m'hi hagués entrar. Que, o sigui, bueno, tu ja ho saps que vaig currar a l'agència aquesta per una... i pensar, uah, tio. No havia oblidat això. La gent que supera, però era gent que el seu cos com a capital. O sigui, no com algú, un bé material. Saps? És com, pues el teu cos ha de funcionar i ha de tirar fins que t'aguanti i ja està, i entenc que tu et vols posar un cul gros com 2 melons, però no en faràs de res. El cul està per seure. Ja, sí, no, tal qual. I no sé, sí, és que arribarà algun moment en què ja no t'importi això. O sigui, estic segur. Sí, i més si cada vegada tirem més cap a lo digital o la intel·ligència artificial. Vale, o sigui, què sé, los sustitutos. Al final estic plantejant la pel·li que està en Bruce Willis, que viuen tots com en un tanque i en el món només hi ha robots que són com que en Bruce Willis té cabell. Pues, sí. És molt catastrofista pensar en això, però potser sí que anem cap aquí, no serà tan extrem, potser. Però no ho sé, saps? O sigui, em flipa com aquesta mirada del cos com... És una cosa que em portarà coses, saps? Està més bo. Sí. No sé. Sí, ja, no sé, no ho entenc gaire, la veritat. Ja, perquè després... És que em sembla ridícul, perquè jo què sé... Bueno, és que ja diu... Bueno, després hi ha molta gent que està content amb un cos, però ens estem estancant aquí, però... Sí, potser també és això del pretty privilege. És gent que ha caigut en la... Sí, en el tema de això existeix sí o sí. Són avançats. Clar. Tant d'aquí uns anys... Clar, és que no ho sé. També, jo què sé, si estàs més disposat al canvi, també et passen més coses bones a la vida, en general. O sigui que si em canvio la cara, em passaran més coses bones a la vida. Depèn de la cara que et canvies. Si et canvies a una cara et poses una trompa d'elefant, doncs la gent et mirarà raro. Però igual si... sí. Si et poses uns... És que clar, és molt loco, perquè tu pots fer la cara que tens una estructura òssia i tal, però si tu de cop volguessis uns pòmuls que és molt sortits, els podries tenir, saps? Sí, I no t'aportaria absolutament res. Sí, una barbilla en plan salida. Hòstia, és com que hi ha com ara totes aquestes filosofies que reclamen les drogues com a moviment anarco del capitalisme tal, per tant ens hem de divertir. Pues una filosofia que reclamés el m'heu parat la cara com l'ojete perquè tinc llibertat de ser com jo vull. Free will, free will. Clar. És com... Bueno, és el Black Alien. Sí, realment. Black Alien és un puto referent, perquè és com, si t'hi fixes la gent és com, no, hem de deixar que la gent faci el que vulgui amb el seu cos i tothom és lliure de sigui com vol, no sé què, que això era com una cosa que en un origen estava guai, però s'ha acabat convertint en una manera de no jutgis que m'heu parat tot el cos, vale?
Jo ho trobo bé que si tu t'has canviat la teva cara jo l'he de poder criticar, saps això? Sí. Una cosa és si no ho pots canviar, però si ho has canviat... Al final es el trabajo de un artista. Clar, Si igual que critico una peli, critico tu cara. clar. I l'anarco d'això seria com, doncs m'opero malament, tinc llibertat per operar-me. Clar. Mira, m'he posat un tercer ull a l'ojete. I he pagat per això. I he pagat per això Una pasta. perquè m'ho puc permetre. I hi ha hagut un... Bueno, és que és el Black Alien. Sí, un símbolo de estatus también. Mira, me puedo permitir cortarme 3 dedos y pintarme de negro. Sí, és la moguda aquesta, de com un pau un dia que... Bueno, aquest pau tampoc pretén durar molt, però viurà d'una altra cosa que no siguis el Black Alien. L'últim que sabia que era tatuador. Ah, és tatuador, vale. Ah, si No, té no, una, però si que- té una carrera... No, estava començant. Ah, Ja sent el Black Alien. O sigui, ja amb 3 dits només. clar, uà, ja vam Així que no ja sé. un desavantatge. Sí, no sé. Bueno, igual és més l'estatus de m'estar tatuant el Black Alien. No? Qui t'ha fet aquest tatu de merda? Black Alien. Ah, està Sí, guapíssim. perquè eren bastant de merda, la veritat. Clar. Bueno, també hi ha intrusisme laboral en el món del tatu, suposo. Sí, en tots llocs, jo crec. És una cosa que és transversal. Passa a tots els... No em sembla la paraula. A tots els oficis. Sí. Quin Gremis. ofici, clar, quin gremi creus que la gent és com no, ni intrusisme laboral? Bueno, clar, sent metge... Bueno, hi ha gent que és metge que fa intrusisme laboral a la medicina que no tenen títol i fan coses. Sí, bueno, clar, sí, tots les pseudociències i tal. Bueno, de fet, l'intrusisme laboral en si és una cosa bastant de... Ara potser la cago, però és molt de persona privilegiada que té una carrera i és com no, que no pot entrar ningú que hagi estudiat, que no hagi estudiat. Sí, no, de fet, al final, si et poses a pensar-ho, o sigui, vale, hi ha coses que no pots fer sense estudis com la medicina, però, jo què sé, cantar, per exemple, o fer doblatges així, pots aprendre i fer-lo, saps? Comença a fer-lo, en plan, no sé. No ets aquí un Einstein tampoc per fer Clar. això, saps? Sí que és veritat que és molt... I normalment és a les coses on... És que això és un jardí molt gros, No sé si vull parlar, però No. normalment és en coses on no necessites tants estudis o potser ens hem flipat fent... A mi, Sí. tu i jo hem estudiat publicitat. Quina carrera és publicitat? Ja, realment... bueno, Sí, està molt bé. sí, t'ensenyen coses, però... És una porta Bueno, d'entrada està elitista ahí. i ja està. En plan, Sí. no és escriure una frase per Instagram t'ho fa el meu cosí de 2 anys. Bueno, no perquè no sap escriure, però quan sàpiga Clar. escriure... Sí, sí. I encara seria divertit. Ah, és que el Black Alien, no? És un copy però té 5 anys. Clar, És un geni. clar, l'ha fet un nen de 5 anys, o sigui, és transgressor. Sí, tio. En fi, anem al que ja ha quedat prou xapa. Vale. Anem al que tocava. Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Vale. Jo crec... O sigui... Clar, la gràcia seria que la entonació. Vale. Però bueno, l'epitafi seria... Merda, l'epitafi! I imagino que per l'any que em mori ja hi haurien, jo què sé, m'agradaria que hi haguessin làpides ja en batalla o alguna cosa, Vale. i que hi hagi un gif de mi als 90 anys així. Oh, no. Merda! Perquè tu procrastines. Bastant, molt. O sigui, I entenc que... a sobre no només procrastino, sinó que se m'obliden moltes coses. Creus que el fet de que se t'oblidin coses, tu vas començar només procrastinant i després se t'han començat a oblidar coses? O sigui, creus que és una cosa que primer va una cosa i després l'altra? O tu procrastines perquè se t'obliden les coses? Saps? Perquè hi ha dos tipus de procrastinar. No, crec que és la primera. O sigui, crec que procrastino i després se m'obliden les coses per procrastinar-les. Tot i que moltes cops estan com allà, saps? Està aquí, el que has de fer. Però és com que passo d'ell i bueno, acaba oblidant-se la situació que s'ha de fer. Sí, però tu, o sigui, perquè hi ha com això de la procrastinació, també són coses que no ens venen de gust, que no tal, Sí. no sé què, et ve zero de gust morir. No t'imagines de com... No. Sí, llavors... Clar, no tinc ganes, així que no faig l'evitar. Exacte. Però, o sigui, m'agrada bastant l'epitafi, m'agrada bastant la innovació en l'epitafi en pantalla de vídeo, Clar, perquè significa que seguirà havent-hi, seguirem depenent de l'energia elèctrica, pels morts i tot. Cada cop els cementiris seran com com es diu a Nova York, lo de les pantalles? Times Square. Times Sí, Square. bueno, serà com anar a veure un TikTok físic. Uau.
El que ens faltava, ja que l'amor també fossin TikToks de cop com, aviam, què vaig a veure, el iaio o la iaia? Vaig a veure el iaio que té vídeo i m'entreté més, Clar, tio. Una recopilació de vídeos del iaio. Sí, tio. GIF, que també m'agrada bastant que sigui amb GIF i no amb vídeo que reprodueix. Clar, o sigui, clar, a veure, si hi ha opció de vídeo que es reprodueixi i es pugui escoltar, merda, bé. Però GIF també té la seva gràcia. El GIF et dona eternitat, tio. Sí, a sobre és com més meme. És com més... més cultura meme. És que... Més atemporal. Clar, tu estàs molt marcat pel meme. Desgraciadament. Creus que el meme és com una manera de comunicar-se que hem creat? Sí. Saps com les nostres tietes que envien les fotos de bon dia? Creus que nosaltres enviant-nos memes podem arribar a ser això? Jo crec que hi ha comunicació en els memes. O sigui, jo tinc amistats que es basen només en enviar memes i potser en contestar alguna amb alguna frase graciosa o així, però estàs només enviant coses que és com relatable. Clar. Sí, i... Clar, però tu després amb aquesta gent algun dia hi parles. Sí. O tal, o sigui, no és que... no, és que t'envio un meme, tal, no sé què, i no és la típica conversa de Reels, en algun moment també, i amb un meme molaria bastant. Com estàs? Ja es pot fer, veritat, que el meme és comunicació? Sí. Els stickers ens responem moltes vegades, nosaltres tenim molta conversa de sticker. També és que és això, jo és que confio molt en això. A vegades és una imatge, val més que 1000 paraules, és com, bueno, esto ya resume todo el concepto. Tu ets més d'una imatge que de 1000 paraules? Sí. Jo crec que sí. És que a mi el que em passa, m'agraden molt les imatges, no sóc el típic de, no, és que a mi les 1000 paraules, però hi ha com matisos, saps? Twitter? No, clar, Twitter m'encanta, però crec que 1000 paraules em distrauria, tio. Bueno, clar que és de l'altre. Així que una imatge és com, va, sí. Com t'agradaria que et recordessin? Bé, no, com tothom. Una persona, jo què sé. Amigos, divertida. Divertida. Sí, m'agrada fer riure a la gent. Creus que és una arma de... Sí, perquè moltes vegades l'humor és com una barrera de... Ser una persona divertida moltes vegades suposa com poca profunditat... Me han hecho bullying. Sí, o com una protecció moltes vegades. Jo sí. Crec que l'humor és com aquesta protecció de, bueno, si m'enric jo, hi ha moltes maneres, òbviament, però si jo m'enric de mi mateix o jo tal, estic protegit, ja no em poden fer bullying. Sí, jo crec que és principalment aquesta, però de calle. Bueno, pues si faig aquest meme, pues, millor penjar un meme que jo això estic d'acord, en plan, com a defensor de l'humor afèrrim, estic molt més a favor de que una persona sigui divertida que una persona sigui intensa. Clar, jo també. O sigui, prefereixo 1000 cops, m'estimo 1000 cops, prendre'm les coses a la lleugera i, bueno, que igualment si algo és important, te'l prens important, però sí. Intentes com relativitzar les coses i fer com, bueno, pues de aquí esto puede hacer gracia. Si se cuenta en un tiempo. I com creus que et recordaran? Amb un meme. Sí, potser amb algun meme raro. Jo crec que... No sé. Si haguessis de definir... O sigui, m'haguessis de dir al meme que ara mateix definís la teva vida... No sé si m'explico. L'has de descriure, perquè això és un podcast. No? Vale. Pues ara mateix la meva vida és una mica caòtica, així que crec que estaria resumida per... És un vídeo d'un tio dutxant-se i està cantant la cançó aquesta de perquè està sonant això i el tio està cantant això i es fuma un piti mentre està dutxant i després segueix cantant això. Jo crec que és això ara mateix la meva vida. M'agrada, tio, pitis a la dutxa. Està una mica... pot ser el teu pic de la vida o el teu low total. És que a mi, o sigui, potser és una cosa molt masculina, però a mi pitis a la dutxa em sembla una imatge tan potent de... Què polles estàs fent, tio? Sí, és com posar les dues coses contràries. A priori, fumar-te un piti a la dutxa no té cap sentit, però alhora mola molt. I vivim en aquesta... Estàs jugant a ser Dios. Sí,
I és el que dius, i pot ser com en un moment molt àlgid que dius, tio, fotré un pit. Ningú és com, vaig a veure amb un cubat a la dutxa. Clar, no. Saps? És com, pitis a la dutxa estan bé. Hòstia, tio, és que jo mai he fumat a la dutxa, he begut al lavabo, a l'anterior pis on vivíem, amb Berto, que també ha vingut en aquest podcast, jo vivia amb ell, i un dia jo vaig arribar i després anava de festa i tenia com mitja hora. I jo em pensava que ella estava dormint amb la Valèria, amb la seva nòvia i tal, i jo em vaig posar a beure amb un cubata, però jo no volia que les llums es distraiessin tant, i em vaig posar amb el cubata al lavabo. Jo estava amb un roncola allà al lavabo, sense fer soroll, esperant a que una col·lega em digués, tu ja estic per aquí, baixa. Jo com, bueno, no faré soroll, jo guardant-me cubates al lavabo de casa, tal, no sé què, i al cap d'una estona sento la porta i en Berto entra, hola, no sé què, moment més vergonyós de la vida, jo sortint del momento que te mantiene humilde. Clar, de com jo, hola? Uau, no estàveu dormint? I en Berto, no. Què fas amb un cubat sortint del lavabo? Tio, jo com, no us volia molestar. No, el màxim crec que és fumar cagant. Fumar cagant. Que també està guai. Mai ho he fet, tio, no he tingut aquest ple, però també beure cafè i fumar mentre cagues ja directament. Molt multitasking, crec. No soc molt fan del fet d'estar cagant i menjar no beure beguent alhora. No sé per què, és com que el moment vàter és com que el meu cap s'intoxica. L'ambient, saps? És com no. A mi cagar em sembla dur, menjar cagant, perquè és, o sigui, un piti ho puc entendre. Saps? Lo que entra sale. Clar, i que tot s'intoxica, és el que dius. En plan, tot té la seva atmosfera. Clar. Saps? És com intentar respirar mercuri. Menjar cagant és impossible, tio, perquè vulguis que no hi ha com aquell rastrillo de... Olors, també. No, és que no. Sí, estava buscant un altre símil amb tirar-te un pet, però, saps? No sé què és olorar, quina cosa pots olorar, saps? Com... Ni fa cocaïna i tirar-te un pet, saps? De cop és com no. Però no ho sé. Tot. En fi, què t'agradaria que canviés del món abans de que et morissis? Potser per complir el meu objectiu, jo crec que vull làpides amb teles. Samsung! Ja tens... S'ha d'invertir en això. Sí? Hòstia, però és que realment... bueno, que capitalitzem la mort, Però en plan, és una cosa que no han explorat, anuncis als cementiris. Clar. Sí, hi ha molta gent que va allà. Sí. Emos, góticos i iaios. Sí. I que rotllo no posar anuncis de Philips, però de seguros de vida en un cementiri. Saps? De funeràries, de seguros de vida... Però és... No sé com funcionen els seguros de vida. Ja, però em sembla que és una mica com... Hauria de trobar el símil, però és com redundant, no? Tipo, ja estàs allà, ja saps que et moriràs algun cop. Clar, però tu vas allà i tu com normalment... És com que no ets client encara, saps? Clar, però el seguro de vida és per quan tu et mors. Llavors que sigui com... Clar. Tu normalment la gent viu la vida a tope, li suda tot, ningú pensa en res i de cop vas al cementiri i és com... Merda, tio, igual m'hauria de plantejar que algun dia em passa alguna cosa i la meva família ha d'estar segura. Sí, no, si és una assegurança sí. Si és tanatori potser no, perquè és com... És que no soc client encara, saps? No m'ha arribat. Bueno. No crec que vulguis pensar... No, sí. Voy a mirar-me la Tagües. Ara que teniu el catàleg, ja que estic per aquí. Sí, apetece. Pues ja està, merci per venir, això seria tot. A tu per... No sé si t'has deixat algun tema que volguessis tocar o alguna cosa. No, la veritat és que no.